Bona tarda a totes i totes. Avui us gravaré en vídeo la fitxa 10 i la fitxa 11 per tal de fer la classe virtual de demà. La fitxa 10 us demano treball entre diferents fitxers, entre diferents documents d'Excel i entre cometes, concretament, cel·les. Què vol dir? Ja vam veure a les primeres sessions com treballàvem amb diferents rangs de dades, amb diferents fulles, en la mateixa fulla i en diferents documents. Avui treballaríem el que és el treball d'una cel·la en concret entre diferents documents, que estructuralment es faria igual amb algun matís. Llavors, si jo ara aquí tinc una carpeta en la qual jo tinc dos documents, tinc el llibre exemple 1 i el llibre exemple 2, del qual vull fer una operació amb l'exemple 2, però agafant cel·les, o una cel·la en aquest cas, en aquesta fitxa, del llibre exemple 1. Primer de tot, els obriré i els separaré amb dues parts perquè sigui més visible i ho puguem seguir tots correctament. Vegeu, jo aquí tinc a l'esquerra el llibre exemple 1 i a la dreta tinc el llibre exemple 2. I tinc dos caselles amb dos valors. El llibre exemple 1 tinc en la cel·la, veiem aquí dalt, la cel·la I11 uns 250 euros, i en el llibre exemple 2 tinc en la cel·la C4, en la C4 tinc 325 euros. Llavors, imagineu-vos que en la cel·la C8, és igual, és per posar un exemple, volgués fer la suma dels dos valors. Clar està que si tots aquests dos valors fossin una mateixa fulla, simplement faríem servir una casella més l'altra o l'operació de suma que ja hem vist a classe. En aquest cas, com ho farem? Podem seleccionar primer o després la casella en la qual és més fàcil, que és l'originària en la que trobem en la mateixa fulla del mateix document en el qual estem fent l'operació. En aquest cas, la podem seleccionar abans, que és la casella C4. Llavors, ara, per mitjà del signe suma, o si ho volguéssim fer amb l'operació de suma, aniríem a buscar l'altra cel·la de 250 euros. Per tal de fer això, sempre fem el mateix. Obrim Cloud i posem el nom del document, que és llibre exemple 1, que és on estem anant a buscar la dada de 250 euros. .xlsx, que és l'extensió de l'Excel. Després posem el nom de la fulla en la qual ens trobem, que és hoja 1, és a dir, els 250 euros es troben en la pàgina de hoja 1, vigileu si és català o castellà, si és català us donaria com a full 1, situem el signe de l'interrogant i després ens n'anem a escriure o seleccionar la cel·la I11. Com vulgueu, la podeu escriure o simplement anar-la seleccionant. Què passa? Si us la seleccioneu, ja us escriu tot el que jo estava escrivint. Per tant, ja no caldria fer tot aquest procediment. En cas que no sapiguéssiu ben bé com va, escriuríem I11, tenint en compte que sempre abans i després de la lletra posaríem el signe del dòlar. Llavors, constructivament és C4 més el nom del document amb la seva extensió entre claudàtors, hoja 1, que és on es troba aquest valor, sempre el signe d'exclamació, dòlar, lletra, dòlar i la cel·la, en concret, de part numèrica. Llavors, si jo li dono Enter, me fa 575, que és correcte, 250 i 325 són 575 euros. Si volguéssim fer-ho més ràpid, simplement tenint els dos documents oberts, això només passa, repeteixo, tenint els documents oberts, si els tinguéssim tancat no es podria fer, anant a seleccionar directament amb el ratolí la tecla en la qual es troba la cel·la, que és la I11. Si jo faig clic, en aquest cas doble clic, obtinc tota la part de text que he escrit abans, és a dir, no cal que l'escrivim, hem de saber, òbviament, d'on surten les coses, però no cal escriure-la, simplement anant i seleccionant doble clic a la cel·la que volem, ja ens l'escriu tota. Si jo li dono Enter, ja m'escriu els 575 euros. Amb aquest exercici ja heu vist que, òbviament, és molt més fàcil no escriure la fórmula, que normalment és llarga i farragosa, a vegades ens podem deixar un claudàtor, ens podem deixar l'exclamació i ens pot donar error i no podem saber el per què, sinó que el més fàcil és, òbviament, seleccionar la cel·la en concret en la qual volem fer l'operació. Ara podem fer una altra cosa. Ja sabem que a totes aquestes cel·les o conjunt de cel·les se'ls pot definir un nom. Podem dir que la C4 és la dada 2 i la cel·la I11 és la dada 1. Així és molt més fàcil identificar-les. Simplement és fent botó dret
botó dret sobre la cel·la en concret i defineix nom. Aquí puc posar un nom característic a aquesta cel·la. Sempre vigileu de donar un nom que us pugueu recordar després de sapigueu a què fa referència i vigileu amb la simbologia o ús de números només perquè us pot donar problemes a l'hora de crear un nom. A aquesta li diríem dada 1 i ja tindríem definits els noms d'aquestes dues cel·les. Llavors, simplement, si volem fer la suma, jo selecciono aquesta, ja no és la cel·la C4, sinó és dada 2. Més, no escric, sinó vaig a seleccionar els 250, que ja no és la I11, sinó és dada 1. Si jo faig Enter, me fa el càlcul correctament. Que no em mostra en euros, simplement podríem vindre aquí i a moneda li diem que són euros. Què passa? Aquí hem escrit el signe del dòlar, a la casella I11. Això es fa perquè si jo moc aquesta casella, la puc moure de la ubicació, per exemple, la moc a la ubicació H10, no passi res. L'únic que passa, veu, aquí surt amb almohadilles, però això simplement, si els càlculs els fa bé, simplement vol dir que no cap a diguéssim que el contingut no hi cap. Llavors feu simplement una miqueta més ample la columna i llavors ja us hi cabrà el que és la cel·la. Llavors, si surt allò, no us assusteu, simplement és que no hi cap. Llavors, què passa? Però a dada 1 no han ficat el signe del dòlar, no, perquè quan estan amb nom ja queden ubicats, és a dir, ja no estic posant la cel·la I11, sinó que he donat nom als 250. A mi m'és igual que els 250, que és la dada 1, estigui a l'H10, que estigui a la I14, com que estigui a la F6. És igual, jo dono nom amb això. Per tant, com que estic fent al·lusió sempre a la dada 1, que fa referència als 250, no em cal ficar el dòlar aquí, perquè sempre va buscar aquest valor. En canvi, aquí sí. Aquí veu que va canviant. Si jo no posés dòlar, me sortiria error perquè no trobaria res en aquella cel·la, perquè en aquella cel·la els 250 euros els hauria canviat de la I11 a la F6. Llavors, quan estem treballant amb cel·les així, heu de vigilar, això ho treballarem més endavant, l'ús del signe del dòlar, que és fixació d'un valor en una cel·la en concret. Llavors, diguéssim que tindríem també feta l'operació amb noms. Ara imagineu-vos que el que volem és fer una operació a un tercer document. Llavors, simplement obriria la ubicació on tinc els altres dos documents, crearia una nova fulla de càlcul, en la qual l'anomenaré com a final. Per això és igual. Jo l'obro i la maximitzo, al igual que maximitzo les altres dues que tenia minimitzades als laterals. Llavors, òbviament, quan tinc dues fulles és molt fàcil, no?, minimitzar-les cap als laterals. Simplement és arrastrant així i arrastrant l'altra cap aquí. Què passa quan n'hi tinc tres? Quan tinc tres documents, per tots veure'ls tots tres, me n'he d'anar a qualsevol dels tres documents, o els 4 o els 5 que tinguem, òbviament, com més n'hi tindrem, pitjor ho veurem. Nos aniríem a visualització i on trobem disposa-ho tot, us demana com ho voleu veure, en horitzontal, vertical o en cascada, o en mosaic. Si posem mosaic, nos farà aquesta construcció. Veiem un dels Excels a mitja pantalla i els altres dos nos els ha dividit. Això ho podem muntar nosaltres com vulgueu o simplement podem fer servir aquesta opció de disposa-ho tot i amb cascada, amb mosaic o com vosaltres preferiu, de la manera que us sentiu més còmodes per treballar. Llavors, si imaginem que el document final, que és aquest d'aquí, a la cel·la C2, jo vull fer la suma de les cel·les 250 i 325, ja hem vist com escriure-ho, però hem vist que tampoc no és l'opció més ràpida. Llavors el que farem serà simplement seleccionar les cel·les, jo em vindria aquí, seleccionaria aquesta, ja me l'escriu, ubicaria el signe positiu de suma i seleccionaria l'altra. Llavors, què ens ha fet aquí? Nos ha escrit, òbviament, els noms dels documents entre claudàtors, el nom de la fulla en la qual es troba, en aquest cas és hoja 1 o fulla 1, o full 1, simplement perquè no ens hem mogut de la primera fulla,
i el nom de la cel·la o dada. Si jo li dono Enter, ja m'escriu 575. L'únic que passa és que no manté el format dels dos elements que he sumat. En aquest cas doncs, m'aniria nombre i a moneda, com ja hem vist en les sessions anteriors, li diré que són 575 euros, no un nombre. Vale? Llavors, això és la manera com treballarem. Donarem un nom o deixarem el valor que té de cel·la, per exemple, la C4 i la F6, però hem de vigilar que sempre que assignem un nom no cal fer servir el signe del dòlar perquè la casella no es mou. En canvi, quan fem servir els números de la nomenclatura de cel·la, sí que hem de fer servir el dòlar perquè, òbviament, quan jo estic sumant la C4, si aquest valor lo moc, aquí ell me continua sumant el que era la C4. Si jo vull que quedin associats, he de ficar el signe del dòlar. I amb això seria una mica la fitxa 10, que és veure entre dos documents la suma de dos cel·les, ja sigui amb nom o sense, i amb tres documents la suma del tercer, el que sigui com a resultat, o no, diguem, el resultat de la suma de cel·les que es troben en els altres dos documents. I aquí acabaríem doncs, la fitxa 10.